que una vegada es van reunir en un lloc de la Terra tots els sentiments i qualitats de les dones i homes. Quan l'avorriment va batallar per tercera vegada, la bogeria, sempre tan boja, va proposar. Anem a trobar-se amagades. La intriga va alçar la cella intrigada. I la curiositat, sense poder contindre, va preguntar. A les amagades, això què és? És un joc. Vas picar la bogeria. En què jo em tapo la cara i comença a comptar des de l'1 fins al milió, mentre que vosaltres s'amaguem. I quan jo hagi acabat de comptar, el primer que trobo ocuparé el meu lloc per a continuar el joc. L'entusiasme va ballar seguint per l'eufòria. L'alegria va fer tant pots que va acabar començant el dubte. I inclòs en la pràctica a la que mai li interessava res. Però no tot, va voler participar. De veritat va preferir no amagar-se. Total, si al remat sempre la trobàvem. La superba va opinar que era lloc molt simple. En el fons li molestava que la idea no hagués sigut d'ella. I la covardia va preferir no arriscar-se. 1, 2, 3, va començar a comptar la bogeria. La primera en amagar-se va ser la peresa, que com sempre es va deixar caure darrere de la primera pedra que va trobar. L'enveja es va amagar darrere de l'èxit. En el seu propi esforç, havia aconseguit empujar a la copa d'un arbre. La generositat no aconseguia amagar-se, ja que tots els llocs que trobava li semblaven meravellosos per als alguns dels seus amics. Un llarg cristal·lí ideal per a la bellesa. El tronc d'un arbre perfecte per a la timidesa. Una ràfega de vent magnífic per a la llibertat. Així que va acabar amagant-se en un ras de sol. L'egoisme, en canvi, va trobar un lloc molt bo, però sol per a ell. La mentida es va amagar al fons dels oceans. I la passió i el desig en el centre dels volcans. Ah, l'oblit! Se m'oblida on es va amagar. Quan la bogeria comptava 999.999, l'amor encara no havia trobat lloc, ja que tot estava ocupat. Fins que va veure un rosa preciós i va decidir amagar-se de les seues flors. 1 milió, va dir la bogeria i va començar a buscar. La primera en aparèixer va ser la peresa, tan soles 3 passes d'una pedra. Després, la passió i el desig es van sentir en el vibrar dels volcans. En un descuit va trobar l'enveja i, clar, així va poder deduir on estava l'ex. A l'egoisme no va haver de buscar-lo. He vist ir disparat del seu amat i que va resultar ser un niu de vies. De tant que va caminar, la bogeria va sentir set. Al acostar-se al llac, va descobrir la bellesa. Amb el dubte va resultar molt fàcil, ja que el va trobar assegut damunt d'una pedra decidint de quin costat amagar-se. Així va anar trobant a tots, el talent entre la brasa fresca, a l'angoixa en una cova fosca, a la mentira en els fons de l'oceà. I a l'oblit, que ja s'havia oblidat que jugava les amagades. Però sols l'amor no apareixia per cap lloc. La bogeria va buscar darrere cada arbre, baix de cada riu del planeta, en els cims de les muntanyes més altes. I quan estava a punt de donar-se per vençuda, va veure un roser ple de roses. Es va acostar i va començar a veure les rames fins que va escoltar un dolorós crit. Les espines havien ferit els uns a l'amor. La bogeria no sabia què fer per a disculpar-se. Va plorar, va implorar, va demanar perdó. Fins i tot va prometre ser el seu guia. Des d'aleshores, des de la primera vegada que es va jugar a les amagades en la Terra, l'amor és cec i la bogeria sempre!